les barreges, no m'agrada les mixtures, m'agrada en el seu estat més pur. El futur del país, més abans potser caldria parlar del present. El present no massa clar. Tenim uns mals veïns i costa molt d'entendre que això que n'hem dit a Espanya és un país plural. I fins que entenguem això serà molt difícil, o que entenguin això, serà molt difícil que les relacions entre Catalunya i la resta de la península es pugui fer clar. Però, esclar, això pot canviar. Un confiava molt en que Europa respiraria en uns altres aires, però tampoc no són massa clars. El problema és que no ens deixen ser el que nosaltres som. Llavors, això costarà molt que sigui acceptat per la resta de... No ens estimen, però no ens volen deixar anar. No ens estimen, però volen que hi siguem. No ens estimen, però ens parlen elogis quan estem a favor d'ells. Bé, jo soc fill d'una família que, com la majoria de famílies de casa nostra, eren gent, bona gent en el sentit més ampli de la paraula, eren gent de pràctica religiosa, però no especialment. No és que es distingissin per a ser gent excessivament missaire. Jo de petit era molt entremaliat i quan vaig decidir anar al seminari va estar la sorpresa de molta gent. A la família érem 3 germans, 2 nois i una noia. Una de les coses que recordo és la mort de la meva germana quan jo era molt jovenet. Vam viure molt de temps al poble allà on jo vaig néixer, a Vilallonga de Ter, i després el meu germà, després de casar-se, va anar a viure a Olot i actualment viu a Olot. Mantinc molt bona relació, ens veiem molt freqüentment, és la meva família. La mare la vaig tenir amb mi els últims anys de la meva vida, va morir al cap de molt poc temps de jo ser a Calella i la tinc enterrada a Calella. El pare havia mort abans, els últims anys de la meva estada al seminari. El que m'agrada més és tot el que suposi contacte amb la gent. El que m'agrada menys és tot el que és burocràcia. No és el mateix estar en un poble que sigui en una ciutat que hi hagi diferents parròquies i que quan vaig estar jo a Figueres i la parròquia sigui de nova creació, que està en un poble de tradició de molt de temps. Hi ha un tarannà que és propi de cada poble i també es manifesta a l'hora de la pràctica religiosa, encara que cada dia som més iguals, perquè la caixa tonta, que és la televisió, cada dia ens iguala més a tots. Però sé que aquests dies estem en una situació molt tensa en el món, com és el perill de la guerra. Personalment, jo crec que lluitar a favor de la pau és per a mi també una exigència de la meva fe. Hi ha moltes anècdotes a la meva vida. A nivell de casaments m'he trobat amb algun nuvi que no s'ha presentat el dia del casament i la núvia encara l'està esperant. El sacerdoci, de fet, són 2 conceptes, sacerdoci i celibat, que no han anat sempre lligats. Diumenge passat llegíem l'Evangeli que Nostre Senyor va curar la sogra de Sant Pere, per tant deu voler dir que com a mínim aquells primers ho devien ser-ho de casats. Al camp del Barça m'hi vaig trobar amb en Raimon, amb el cantant que ens coneixíem, i ell em diu, què hi fas tu aquí? Jo li dic, i tu què hi fas aquí? Ell no sabia que jo era culer, i jo tampoc sabia que ell era aficionat al Barça, i suposo que no era.
Sortosament cada dia és diferent. I aquesta és una de les grans coses, em sembla, que té la vida d'un capellà. Jo diria que hi ha unes actituds, primer abans que una feina, i una de les actituds que ha de tenir un capellà em sembla que és estar disponible. Disponible en tot moment. Mira, jo m'he agafat molt seriosament això i fins i tot tinc el telèfon fix connectat amb el mòbil perquè sigui més fàcil poder-me trobar. Fa pocs dies dèiem una parella de gent jove, hi ha quelcom que jo no entenc i que potser vosaltres m'ho podríeu explicar. Com és, els deia, que la gent jove sentiu aquesta mena d'al·lèrgia a tot allò que tingui un significat religiós extern. Mira, cada dia a celebrar la missa amb un número més gran o més petit de gent, hi ha unes feines burocràtiques que s'han de fer, com és passar a les partides en el llibre del registre perquè d'aquí no sé quants anys puguin venir la gent a consultar-ho i els que ho necessitin ara. Hi ha un altre tipus de feina que és preparar la predicació, i això suposa llegir, suposa estar al corrent del que passa en el món, perquè la predicació s'ha de mirar que sigui, que il·lustri la vida de cada dia. Hi ha unes altres feines que són d'escriure, com és preparar cada setmana el full parroquial, com és preparar un articlet per la revista El Batec. Hi ha uns dies d'acollida a la gent, el dimecres al matí i el dijous al vespre. Hi ha estar a les reunions amb els pares de catequesis, les reunions amb els catequistes, les reunions amb la gent de Càritas, anar a les reunions del centre moral i tot tipus de cosa que es presenti.